Un gran escenari s'alçava divendres passat davant de la fusteria i és que els alumnes de l'escola han presentat el seu producte artístic de tot un any. S'han pogut mostrar diferents disciplines artístiques com el trapezi, les teles, breakdance, acrobàcies, teatre i música en viu. L'espectacle ha estat al pati de la fusteria, tot i que el taller d'artesana han triat l'espai de la tèxtil per representar unes quantes obres de teatre, com la comèdia escrita per Josep Casanova, exalumne de l'escola i estudiant de l'Institut del Teatre. Jo no estic emprenyada! Que no, que està embarassada! Què voleu sobre sala? Que li han fet un bobo! Mitja hora després, el públic va traslladar-se a veure l'espectacle del pati, on tots els altres alumnes van fer la seva funció. Van començar pel duo Biem, una parella de joves que feia acrobàcies representant la història de Tarzán al conèixer la noia. Tot seguit, circ, acrobàcies i trapezi, començant pels més petits. Aquest és el quart any que la fusteria fa la seva mostra artística i en fan una cada final de trimestre.